de ser realistes, el turisme de compres que sosté el país és un model que ha d'evolucionar si no vol entrar en crisi. Els preus ja no són tan competitius com abans perquè a internet sovint són més baixos o amb l'estalvi de l'IVA o la TVA un producte acaba sortint més barat a Espanya o França. Des de fa uns mesos, el govern ha intensificat els controls a la duana a tots aquells ciutadans que van al país veí, fan el tax-free, però després no paguen l'IGI que els correspon. Amb una declaració ràpida i àgil, es vol que la població prengui consciència i no eludeixi el deure de pagar aquest impost. Estem en un moment que hem hagut de tancar l'activitat econòmica durant diversos mesos. La mobilitat internacional ha estat molt compromesa i tenim molts negocis d'aquí Andorra que s'han trobat que, a més a més, potser els seus clients anaven a comprar fora del país i per la picaresca de no declarar obligatòriament els impostos obtenien preus que eren més interessants en un altre lloc que no pas a Andorra. Crec que també hem de ser rigorosos amb això. I és un element que podem ajudar al comerç a guanyar la competitivitat que ha de tenir, que no sigui associada amb picaresques. Després, cada sector intentarà ser el competitiu que pugui i oferirà el millor servei i els millors preus als seus clients, però que, com a mínim, la picaresca amb la gestió dels impostos no sigui un element afegit. Al cap i a la fi, el que demana el comerç és que tothom tingui les mateixes regles del joc i, a partir d'aquí, intentar reactivar l'economia. Independentment de la Covid, ja havíem pensat desenvolupar aquesta feina, ja era un dels elements que teníem al nostre full de ruta, però evidentment això es va accelerar amb el bloqueig econòmic associat a la Covid. I en aquest sentit vam dir que faríem més inspeccions, vam dir que seríem més rigorosos amb el compliment d'aquestes obligacions. Recordem, si fas una compra fora d'Andorra, si aquest import és superior a 900 euros, has de declarar-lo a la frontera i has de pagar els impostos indirectes corresponents. Si aquest import és inferior a 900 euros, però superior a 300 euros, i pares a fer el tax-free a la frontera francesa o espanyola, també has de parar a complir les teves obligacions. El 2019, en un món prepandèmic, el govern va recaptar prop de 130 milions d'euros per l'impost al consum, lluny de les seves previsions. Ara, aquesta xifra podria canviar amb un senzill tràmit que es pot fer les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, sigui festiu o no, en els diferents punts fronterers del país. De fet, vaig fer una prova a duanes per verificar si el sistema que em proposaven era flexible o no, i en 2 minuts, entre que obria la porta per entrar al despatx i feia el pagament amb targeta de crèdit de l'obligació, ja complia. Jo crec que això és un punt necessari, és a dir, al final està bé de demanar als ciutadans que compleixin amb les seves obligacions tributàries, però també els hi hem de posar el màxim de fàcil possible. Fer-li entendre al ciutadà que serà un benefici per a tots pagar l'IGI de, per exemple, una bicicleta de 2.000 euros comprada a l'estranger està en el full de ruta de l'administració. I la part positiva, al final, és relacionada amb tots els impostos. És a dir, segurament pagar taxes o impostos no ve de gust a la gent, però després hi ha uns serveis públics. I, per exemple, durant la Covid-19, tothom ha estat d'acord que a l'hospital, els professionals sanitaris, havien estat a l'alçada de les circumstàncies, que realment havíem tingut les infraestructures suficients perquè no s'aturessin. Això són molts diners dels pressupostos de l'Estat. I això es paga amb la bicicleta de 2.000 euros, que fent una senzilla declaració, pagant el 4,5% del seu valor, podem ajudar a que la salut funcioni. La pandèmia es va emportar els turistes, però l'estalvi de l'IVA s'ha acabat emportant alguns clients locals. I no complir després amb l'impost general indirecte potser avui ens estalviarà uns euros, però a llarg termini ens farà perdre el nostre comerç.